veritat, el nord de Convergència i Unió serà, tant en el discurs com en els propers dies i setmanes, la crisi econòmica. Per nosaltres, sortir de la crisi és possible. Veiem possibilitats i capacitat per poder sortir de la crisi, tot i que som conscients també que la sortida no serà gens fàcil i també, per tant, cal fer sacrificis i esforços. I aquests sacrificis i aquests esforços cal que es facin per part de tothom. Ningú està exclòs, ningú ha de sentir-se exclòs de tenir la capacitat de sacrificar-se o de fer esforços per sortir d'aquesta crisi econòmica. Per nosaltres, aquesta sortida de la crisi econòmica passa per adquirir compromisos. I en aquest sentit, els vull recordar que nosaltres identifiquem una sèrie de propostes que seran també les que es traslladaran el discurs del senyor Duran el dimecres en relació a una sèrie d'aspectes que ens semblen essencials, que són la liquiditat i el sistema financer i la seva vinculació i la seva relació, la fiscalitat, després en parlaré, especialment de la fiscalitat, l'ocupació, l'habitatge, la competitivitat i l'austeritat de les administracions públiques, per un costat, i per un altre, en un àmbit més estructural també, és les inversions en infraestructures. No s'ha de deixar de fer inversió en infraestructures i la reducció de despesa pública. En cap cas, nosaltres demanaríem que es fes sobre la premissa d'eliminar o de rebaixar la quantia en inversions en infraestructures. Un segon tema seria l'energia, la formació i les pensions. Aquests són els 10 punts que nosaltres albirem com a necessaris i com a objecte de debat per arribar a un pacte d'estat. Nosaltres hem demanat un pacte d'estat des de Convergència i Unió, el seguirem fent, seguirem insistint en aquesta qüestió. Crec que hem de ser i hem de tenir una visió realista, cosa que no té avui ni el govern de la Generalitat ni el govern de l'Estat. Cal que la ciutadania i els responsables polítics tinguin una visió realista del que està passant i des del nostre punt de vista i el nostre compromís passa per fer un discurs sincer i un discurs constructiu. Insisteixo, des de Convergència i Unió es farà el dimecres un discurs sincer, un discurs realista i un discurs constructiu. I per tant no volem deixar passar cap oportunitat que no vagi en aquesta direcció. I en aquest sentit, tot i que després també faré una petita referència, deixin-me també parlar. Nosaltres hem presentat una proposició no de llei a Madrid que serà defensada i debatuda demà. Aquesta proposició no de llei passa per demanar que el Congrés de Diputats insti el govern a eliminar la pujada de l'IVA al mes de juliol prevista en la llei dels pressupostos generals. Vostès saben que hi ha una previsió en els pressupostos de l'Estat que preveu que al mes de juliol els tipus impositius, el general reduït de l'impost sobre el valor afegit, s'incrementin en 2 punts el general i en 1 punt el reduït. Des del nostre punt de vista, aquesta decisió xoca frontalment contra aquelles previsions del que s'hauria de fer en aquest temps de crisi, per tant d'incentivar el consum. Gravar els productes amb els preus, amb l'increment de la pressió fiscal, no és un element d'incentivar el consum. És una decisió per part del govern de l'Estat que, com a mínim, xoca frontalment també amb les previsions i amb les anàlisis que es fan des d'organismes internacionals, entre ells l'OCDE, i per tant estem fent el contrari del que hauríem de fer, per dir-ho clar i ras. Estem fent el contrari del que hauríem de fer. I en aquest sentit, aquesta proposta de resolució, aquesta proposició no de llei, perdó, del grup parlamentari de Convergència i Unió, que serà, insisteixo, defensada i debatuda demà al Congrés de Diputats, el que busca és intentar construir una estratègia de recolzament fiscal i evitar en tot allò que sigui possible la no pressió fiscal. Per tant, és el sentit, insisteixo, contrari al que es demana. Busquem una estratègia de recolzament fiscal i no estem gens d'acord amb aquesta estratègia dels socialistes de major pressió fiscal. Per tant, aquest és el marc en el que nosaltres actuarem aquesta setmana i hem vingut actuant, insisteixo, en els passats dies i setmanes. Segona qüestió que els voldríem comentar, objecte, com he dit abans, del debat en el comitè de govern, és evidentment una situació que s'ha generat al nostre país en relació a l'actitud del conseller Maragall sobre les seves declaracions i sobre la seva particular visió del govern de la Generalitat. És evident que estem a pocs mesos de les eleccions, certament no sabem quan seran, però també comença a ser un clàssic que des del PSC se sentin veus demanant i reclamant el preu per el grup parlamentari propi al govern de Madrid. Comença a ser un clàssic
que des del PSC, a pocs mesos de les eleccions, comencin a demanar i reiterin la necessitat de tenir un debat sobre la possibilitat o no de que els socialistes catalans tinguin grup parlamentari propi a Madrid. I sempre fan el mateix abans de les eleccions, de qualsevol elecció. Tenen aquesta capacitat de generar un debat que està tapat l'endemà de les eleccions i que es torna a obrir quan hi ha unes eleccions. Realment és curiós el que passa, no? I hem de fer una mica d'història i de recordar la història. El president Pasqual Maragall va cessar i va rebre moltíssimes pressions per cessar al senyor Carod Rovira, i les pressions venien del PSOE i del senyor Rodríguez Zapatero. Tenim un antecedent. Tenim un altre antecedent, que en Pasqual Maragall, el president Maragall, va cessar en Joan Carretero per les seves crítiques, dures crítiques, al president del govern de l'Estat, Rodríguez Zapatero. Ara resulta que l'Ernest Maragall, el conseller Maragall, critica durament des del nostre punt de vista el govern de la Generalitat en el seu conjunt i el president Montilla en particular per la seva incapacitat de tenir i d'imposar un projecte de país. Dèiem que critica obertament el govern de la Generalitat i el seu president, i aquí no passa res. És a dir, està molt bé que hi hagi crítiques al senyor Rodríguez Zapatero i que en funció d'aquestes crítiques al senyor Rodríguez Zapatero cessin a persones, cessin a consellers, i en canvi, quan es critique al president de la Generalitat, aquí no passi absolutament res. Des del nostre punt de vista, el PSOE, el Partit Socialista Obrer Espanyol, ha engullit definitivament els socialistes catalans, tots els diputats socialistes catalans. Mentre per aquí se senten veus, com deia abans, i reiteren, escolti, nosaltres hem de tenir grup parlamentari propi a Madrid, hi ha dirigents que busquen el diputat invisible. De fet, és a la diputada invisible. I em estic referint a la ministra Carme Chacón. Perquè la ministra Carme Chacón, diputada socialista catalana, a Congrés de Diputats, ha estat el braç armat de Zapatero per acabar amb els socialistes catalans. No hem sentit veu discrepant, no hem sentit defensa dels socialistes catalans, ha estat una posició absolutament dormida de Carme Chacón al front dels socialistes catalans. I recordem les promeses que va fer quan ella era candidata a la presidència, perdó, quan ella era candidata catalana en les eleccions generals, perquè no ha estat mai candidata a presidenta del govern de l'Estat. No? Des del nostre punt de vista, el PSC avui vol semblar i vol ser referent de la seriositat. I el que està demostrant és absolutament el contrari. En una situació de crisi econòmica com la que tenim, en una situació on la gent realment té dificultats per arribar a final de mes, el PSC i tot el govern de la Generalitat, per tant també Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida Alternativa i també Esquerra Republicana, està immers en una baralla pel poder, una baralla personal i una baralla de partits per ocupar el poder. Ara es fa bo l'afirmació, es fa bona l'afirmació de Convergència i Unió de que tant el tripartit, suposo que ara la versió seria 1.1 i la versió del tripartit 1.2, és un pacte estrictament de poder i de cadires. No és un pacte de país, no és un pacte per la gent ni per les persones que viuen aquí. Malmet, des del nostre punt de vista, tota l'estratègia del PSC, aquestes declaracions i aquestes baralles, de que el president Montilla és una persona i és un home seriós i és un home de fets i no de paraules. No és veritat. S'acaba de desmentir en aquests dies totes aquestes afirmacions que des del PSC volen fer veure tant el PSC com el senyor Montilla una persona seriosa, una persona de fets i no de paraules. Insistim. La nostra preocupació és que avui el govern de la Generalitat i els partits que donen suport estan immersos en una baralla de poder i no en una baralla per superar la crisi econòmica i per defensar un model determinat de país que ells, dit pel senyor Maragall, no tenen.